Hem de pagar Lluís i... No, vull que em pagueu. Sí, ja està, com? Té ganes de que li foteu, Jo som a Taiping, coneixeu el poble? Chengyin, on és la casa de Dong Suchuxi? És aquesta. Com t'atreveixes a ocultar-la fora de casa? Encara que tingués el cor d'honors o el valor d'un lleopard, com gosaria ocultar-lo, general? Vaig retirar-me de la cort. Zhao Dong i jo es vam jurar amistat fins a la mort. Qui m'acusa? Qui és capaç d'enterrar tot sentiment? Chengyin, ell és el musulmà. Llengua que talla la vida d'un home. I tu? Assassina tota la família del Zhao, més de 300. Només queda aquest infant i ara també vols acabar amb la seva vida?